Aquesta que ens n'hem conegut, que la Unió Europea de Radiodifusió està considerant la participació de TV3 a Eurovision Choice. Sí. Està obrint aquesta possibilitat. El Festival d'Acords d'Eurovisió, Televisió de Catalunya, podria participar a partir del 2021. Ja fins i tot sonen com noms, clar, perquè Increscendo, no, guanyadors de la segona edició del Happy Day, podrien ser possibles participants. La raó per la qual pot participar sense ser un estat, no, que molta gent dirà, però com pot participar, no, si no és un país clar independent? Bé, doncs és que, clar, la Unió Europea de Radiodifusió, que és qui organitza el festival, té en compte més les televisions públiques i no tant els estats. Sí, i de fet, ja des de fa temps se sap que Televisió de Catalunya està molt interessada, no, en participar en aquest festival, i que, bé, s'està pensant que si es participa es crearia un programa també orientat al públic jove, no, per escollir una cançó, una mica modo Operació Triunfo. Sí, però està molt bé perquè realment si és un Eurovisió d'acords o Happy Day és un molt bon format per decidir la candidatura de Catalunya. Sí. Ja li agradaria a TV3, jo crec que és el somni humit de més un dels seus membres. I a mi també, estaria molt bé. No, que ja li agradaria superar Televisió Espanyola en aquest festival, em refereixo. Ostres, uf. Seria el somni eròtic de molts membres de TV3, somni eròtic que ja... Com fila. Somni eròtic que ja no poden trobar a Tumblr perquè hem sabut que ha caigut el 20% del seu tràfic després de prohibir la pornografia. Sí, és estrany, no? Perquè només era un 0,1% de la quantitat de contingut digital que hi havia aquesta plataforma, però, vaja, sembla ser que als usuaris els importava molt aquest tipus de contingut. A veure, la veritat, jo us ho he de confessar. Algun cop? No. Quina és la següent notícia, Sergi? La següent notícia no parla de Tumblr, també... Quines coses, eh? Treus el 0,1% d'una recepta i el producte final no resulta sent el mateix, eh? Sí. També? Totalment. Quina metàfora. La següent notícia que em demanava el Bruno. Sisplau. Tranquil, perquè ara parlarem d'una notícia ben diferent, que és que s'està intentant fer un passeig de la fama català a les Rambles. Això sona molt boig, però ja s'està fent. Sí, s'ha fet molt viral, de fet, a les xarxes aquesta setmana. Les associacions d'empreses, no? D'empreses i d'artistes del teatre, com la ADETCA, ADETCA, i els teatres públics van fer un tastet, no, de com seria això, i van fer una mica de performance posant vinils, no, d'estrelles, com seria el projecte final que volen fer. O sigui, volen fer el Paseo de la Fama de Hollywood a Barcelona, amb artistes teatrals. Però això és Hollywood, nen. Clar. Sí, bueno, el disseny de l'artista és... El disseny d'aquesta estrella serà de l'artista Philip Stanton, que s'ha inspirat en el trencadís d'Antoni Gaudí, podeu veure les imatges, i el passeig, batejat amb el nom de la Rambla de les Arts, es va estrenar amb artistes com Joan Pere, la Montserrat Carulla o Joan Luis Botzo. Doncs jo estic molt a favor d'aquest passeig. Home, a veure, jo he de dir que potser si fos més discretet, o sigui, jo la idea no la veig malament, però sí que el trencadís aquest que han posat, escolta, no, o sigui, jo... No, però a mi m'agradava molt. Jo vaig descobrir la tele amb l'estrella i vaig dir, això a mi m'agrada moltíssim. Sí, Joan, jo això ho posaria al meu blog de Tumblr. Clar que sí, Joan, sí, però jo ho veig bé, però potser una mica més calmatet, no? Perquè aquest trencadís amb verde fosforescente a la Rambla, no sé. Saps què està dient molta gent sobre aquest tema? Estan proposant que això s'hauria de portar al Paral·lel i no a la Rambla. Ah. I jo també trobo que és una molt bona idea, doncs perquè sí, el Paral·lel és on hi ha la majoria de teatres musicals de Barcelona i sí. La Rambla, en canvi, només hi ha turistes i coffee shops. Seria una molt bona proposta. Oh. No sé si és una bona proposta, però ja és una realitat. El Partidazo de la COPE s'ha començat a emetre també a Radiomarca en simulcast. Sí, és un acord que també inclou un altre programa de l'emissora, Tiempo de Juego. Això sembla ser que succeeix des del passat dimarts, 26 de març. Així, el programa intentarà apropar-se a les xifres de la seva competència, no? L'Arguero, de la cadena SER. Fent aquest simulcast, no? Pues a l'EGM compta més o menys igual les audiències. Clar, podran sumar oients, sí, no? Perquè sumaran com a audiència del Partidazo les xifres de Radiomarca i les sí, que tenien ara l'emissora de Cadena COPE. És una estratègia interessant, jo crec. A veure també fins a quin punt funciona, no? Jo crec que les audiències de Radiomarca són bastant modestes i si la gent sí, no escoltava la Cadena COPE, que és com molt més generalista i molt més coneguda, ho tindran difícil, no? Per traslladar també part de públic a Radiomarca. Ho veurem. De moment així és com donaven la benvinguda des de la Cadena COPE als oients de Radiomarca. Escucha con nosotros el Partidazo.
¿Qué tal? Buenas noches, 11:30, 10:30 en Canarias. Bienvenidos, esto es El Partidazo, Cadena COPE. Y esto es El Partidazo, Radio Marca. Pequeño paso para la radio, pero es un gran paso para nosotros. Estamos muy contentos y esperamos transmitir esa felicidad cada día a los oyentes que ya conocemos, que son los nuestros, los de la cadena COPE, y a los que hoy se incorporan, que son los de Radio Marca y a los que estamos encantados de poder hablarles. Què et sembla? Està bé, no? Com a sí. Benvinguda? Sí, tant. Molt, molt correcte. Molt radiofònic. Un pequeño paso para el hombre, un gran paso para el partidazo. Bé. Soc molt fan de la sintonia. Sí, sí, a mi m'ha agradat, eh? Cope, cope. Està bé. Jo crec que me la posaré de despertador. Se m'ha enganxat ja.